L'any passat, tal dia com avui, més o menys, que donàvem molt d'any desitjant que hi és un canvi de govern a Felanitx. El canvi de govern no hi va ser possible, degut a que el PI se va estimar més seguir amb un pacte d'esquerres continuista que donar suport en el partit majoritari que hem estat nosaltres, el Partit Popular. I un any que desitjam pel 2020? Desitjam seny en aquest equip de govern, li desitjam ganes de fer feina, li desitjam responsabilitat i que facin feina amb equip. Que n'hi ha cinc que són repetidors, el Val de Montserrat, el senyor Duarte, el senyor Aznar, la senyora Montero, tots són repetidors i no tornaran a aprovar el curs 2020. Per tant, els desitjam que facin feina, que pensin en el benestar dels ciutadans dels felanitxers, que siguin responsables, que facin feina amb equip i que nosaltres, com no, farem una oposició responsable, constructiva i amb responsabilitat per donar solucions en el felanitx que volem. Gràcies i molt d'anys.